Les fotografies que va capturar Joaquim Pla Genini mentre estiuejava a la vall de Camprodon formen part de la nova mostra que es pot observar a l'espai cultural de Cal Marquès. S'observen racons de Camprodon i sobretot escenes de la vida del camp. Pla Genini era doctor de professió i també un gran aficionat de la fotografia. És considerat un dels pares de la fotografia catalana del segle XX i un dels màxims representants del pictorialisme català. L'objectiu d'aquest corrent era apropar les fotografies a les pintures, perquè la fotografia arribés a tenir un valor semblant al de l'art. Joaquim Pla Genini va ser un dels fotògrafs que va utilitzar aquest corrent i per fer-ho va fer servir tècniques com el bròmoli o el bròmoli transportat per dotar les seves fotos amb aquest efecte més pintoresc. Es veu que portava a una butxaca medicaments i a l'altra la seva càmera de fotos. Li agradava molt fer fotografia i la veritat hem triat tots els indrets de Camprodon que ell havia fotografiat, a més amb famílies, amb cases de pagès. Hi haurà coses que no haureu vist encara de fotografia i jo crec que serà molt important per Camprodon donar a conèixer i ensenyar tot el que havia fotografiat. Aquest artista era un enamorat de Camprodon, per això residia els estius en aquest municipi del Ripollès. La seva passió per la fotografia va fer que en realitzés moltes de la zona. Ja havia exposat altres vegades a la vila, però ara els seus treballs es podran tornar a visualitzar fins al 26 de setembre, gràcies a la col·laboració de les seves netes i el seu net.